Òscar el botó. Hi havia una vegada un botó que es deia Òscar. L'Òscar vivia avorrit, cosit un abric molt lleig que mai sortia de casa. Un bon dia va decidir anar-se lluny a rodar per trobar nous amics. Orgullós de la seva bonica figura rodona, va arribar xiulant a la plaça del poblet. Va rodar entre les cases i va enfilar-se per els teulats vermells. «Què puc jugar amb vosaltres?», va preguntar-lo amablement. «Però no veus que nosaltres som tots rodó?», li van respondre els teulats. «Tu i nosaltres som triangle, és clar que tu no fas gaire joc amb nosaltres». «Vaja, quina llàstima», va dir l'Òscar i va seguir tot sol el seu camí. Fins que va arribar a la gran ciutat. «De ben segur que aquí trobareu molts amics», va dir feliç. Tot sol, rodant pels carrers, va trobar dues portes. «Què puc jugar?», va preguntar tímidament. «De cap de les maneres», li va respondre una porta. «No veus que nosaltres som rectangles i tu ets un cercle?» «No em sembla just», va dir ell, trist i sense ànima per seguir rodolant. L'Òscar es va posar a descansar. Bufava un vent molt fort. I el fort vent va fer volar l'Òscar fins al seu blau. Llavors, ell va veure entre els núvols uns rombes molt simpàtics amb llargues cues que jugaven amb el vent. «Estels!», va cridar amb alegria, i el va deixar endur pel vent cap a ells. «Què us fa res si jugo amb vosaltres?», va preguntar l'Òscar amb una veu discreta. «Ho sentim, senyor Botó, però aquí tots som més aviat quadrats i vostè és ben rodó». «No fas pas joc», van dir ells, aliats amb el vent. «Això és terrible!», va cridar ell plorant. I va deixar anar tantes llàgrimes que es va fer meu lletger i se'n va anar més amunt com un globus fins al fosc espai on només són clars els raigs de llum de la lluna. «Bona nit», va dir la lluna. «Tu sí que ets rodona», va dir l'Òscar eixugant-se les llàgrimes. «És clar que sí», va respondre ella, «i la terra on vius també és rodona. I també el sol, els estels i els planetes són rodons, i les cireres i les taronges són rodons, els ulls dels nens són rodons, les boques dels nens són rodons quan canten, i ben rodona és una abraçada amistosa. Però et veig trist», va afegir. «Si no trobes amics és perquè busques amb els ulls. Fes servir el cor i viuràs millor». Així ho vau fer. La nit següent l'Òscar va tornar a la terra, ben disposat a seguir tot sol els camins. Però ara el seu món era més ple de llum que mai, i tant com va baixar el cel, va trobar un lloc important a la llampeta d'un mag. A dins del barret del mag va fer un munt de bons amics, i molts no eren pas rodons. El conillet blanc va reportar els millors amics de l'Òscar. Van viatjar junts per tot l'any i van viure grans aventures. L'Òscar mai més no va deixar de lluitar per la seva passió. Convençut que fent servir el cor, els amics no tenen forma sinó sentiments.